La fotografia ens permet capturar la realitat i ensenyar-la en un suport de dues dimensions, però la tecnologia fa possible, a través de diferents sistemes, emular la tridimensionalitat del món. La fotografia 3D és una pràctica poc coneguda, però a Terrassa n'hi ha tot un expert. A veure, Enric Ventura, bona tarda, ens el presentes? I tant que sí, Vanessa. I és en Josep Martínez Barea, que de fet ens ha obert les portes de casa seva, on de seguida es percep aquesta passió que té per les imatges en tres dimensions. Us en farien creus de tota la maquinària, projectors i artilugis de tota mena que té relacionats amb una dèria que li va agafar de ben jove. Ell ara té 85 anys i la falera li ve de quan en tenia 18 i al cinema Rambla d'aquí Terrassa i va veure la pel·lícula Els crims del Museu de Cera. Des de llavors ha dedicat mitja vida a aquesta passió. Diu que de mitjana s'hi posa unes 6 hores al dia. I quin és el secret per fer bones fotografies en tres dimensions? Doncs diu que el concepte d'estereobase, que seria la distància entre els dos objectius que capten les dues imatges a partir de les quals composarem aquesta imatge tridimensional. Un principi que segueix el de la mateixa vista humana. Nosaltres també tenim dos ulls que són els que ens serveixen per veure el món. Doncs bé, en Josep defensa que la seva estereobase, la distància entre els seus ulls, és lleugerament superior a la mitjana i que això li permet captar molt bé la profunditat. Per tant, a partir d'aquí es tracta de jugar amb la distància d'allò que vol retratar. L'home és tan perfecte per la creació que li permeteix veure estereoscopia fent dues imatges a 60.000 quilòmetres, com a 6 milions de quilòmetres, i si agafa la imatge com a micro, també per formiga, movent l'estereobase és 1 mil·límetre, tu podries veure el que veu una formiga al tamany també de 3D. O sigui, el cervell humà absorbeix, transforma i fa veure la profunditat a qualsevol distància. La fotografia en un inici era en blanc i negre i va passar a ser a color perquè així és com veiem les persones. Llavors, per què la fotografia a dia d'avui continua sent en dues dimensions? Doncs en Josep ens explica que, tot i que tenim sistemes per veure imatges tridimensionals sense ulleres, són sistemes que resulten cars i poc profitosos. I clar, a les persones ens agraden les coses com més senzilles millor. En el moment que tu m'obligues a posar-me unes ulleres, i jo no estic acostumat, a mi no em parles d'ulleres. Jo he anat amb el cinema i al costat dic, escolti, es fan Avatar en 3D. Sí, però jo no vull anar a la sala de 2, perquè a mi em molesten les ulleres. I al costat no li he donat una bufetada perquè està mal vist. El 3D, fins que no es tregui com el blanc i negre, o com el color, com el so. Sabrà que hem vist pel·lícules molt típiques de que quan començava el so hi ha sos problemes i tal, però la gent l'ha adaptat perquè era natural. Com veieu, tota una vida dedicada a la fotografia en tres dimensions sense que en fos la dedicació, perquè de fet el Josep professionalment es dedicava al món dels productes de perruqueria. Ara bé, jo crec que si haguéssim de fer-ne el compte, no està massa clar a on hi ha acabat dedicant més hores.